Una vegada hem seleccionat els nostres camps per fer la consulta i l'hem executat per veure el registre resultants, quin és el pas següent? Ara observem que aquests registres que se'ns mostren estan ordenats per defecte pel primer que hem seleccionat. No obstant això, és possible que no ens interessi veure els registres ordenats així, sinó que vulguem ordenar les dades d'una altra manera. Això ho podem controlar. Com? El primer que hem de pensar és per quin camp volem ordenar el primer registre i per quin volem ordenar el segon i així successivament. Imaginem-nos en aquest exemple que tenim en pantalla que ens interessa ordenar primer pel vincle de les persones i després pel cognom i nom de les persones. Com ho podríem fer? Hem de cercar en el llistat de dalt el camp PLRC vincle codi. Una manera ràpida de trobar-lo és simplement fent clic a la part inferior on veiem el nom del camp. Allà veurem que el clic en Decide ens el troba de seguida sense necessitat de moure'ns amb la barra de desplaçament. Una vegada localitzat el camp, simplement hauríem de clicar el botó que correspon a la columna de les tres ratlletes verticals vermelles. Ara veiem un dibuix que ens indicaria que estem aplicant un ordre ascendent per a aquest camp. Si tornem a fer un clic, què passa? El dibuix canvia. Això significa que estem aplicant un ordre descendent per a aquest camp. Si tornem a fer clic, l'ordre desapareix. Entenem com a ordre ascendent un ordre aplicat de la A a la Z o del 0 al 9 i com a ordre descendent de la Z a la A o del 9 al 0. I ara, com seguim? Doncs si volem ordenar primer pel que seria el vincle de les persones i, posteriorment, pel cognom-nom de manera ascendent tots dos, haurem de cercar el primer camp que volem ordenar, en aquest cas, PRLC vincle codi. Fem un clic per aplicar un ordre ascendent i tot seguit busquem el camp PERS cognom-nom. Ho farem de la manera ràpida que hem comentat. Fent un clic a sobre del títol del camp i el programa ens el troba automàticament. Després, cliquem a sobre de la columna de les tres ratlletes vermelles i hi apliquem també un ordre ascendent. L'ordre no queda aplicat de manera automàtica. Per veure el resultat, sempre hem de tornar a executar-lo. Així doncs, tornem a executar amb el botó de l'admiració verda que tenim a la barra d'eines i veurem com en el resultat obtingut se'ns ordena sempre de manera ascendent. Primer, pel vincle. Lògicament, si està en blanc, se'ns mostrarà en blanc. Després, les A's, les E's, les F's, etc. I, posteriorment, quan trobi valors coincidents dintre del primer camp pel qual estem treballant, ordenarà pel segon camp, que en aquest cas és PERS, cognoms, noms. D'altra banda, és possible que si aquesta consulta l'hem creada i l'hem desada fa un temps i la tornem a obrir i executar, no recordem quin ordre vam aplicar en el seu moment. Si volem saber d'una manera ràpida per quins camps estem ordenant en aquesta consulta, podem clicar directament en el botó de les tres ratlletes verticals. En fer-hi clic, se'ns obrirà una finestra que es diu Ordenació i ens mostrarà tots els camps pels quals estem ordenant. Podem canviar, fins i tot, el que volem que s'apliqui primer i després segon. Per exemple, si ara volguéssim que se'ns apliqués primer l'ordre de PERS, cognom, nom i, posteriorment, el de vincle, podríem seleccionar i jugar amb aquestes fletxes que tenim a la finestra. Veurem com, d'aquesta manera, podem canviar i fer que s'apliqui l'ordre prèviament per un camp o per un altre. A més, clicant a sobre del símbol, podem aplicar un ordre ascendent o descendent. Si volem eliminar algun d'aquests ordres, també des de la finestra, ho podem fer seleccionant el camp pel qual ja no volem ordenar i clicant al botó se suprimeix l'objecte. En aquest moment, ja eliminat l'ordre del que seria el nom de les persones, hem deixat únicament l'ordre que s'aplicaria al camp vincle codi. Premem el botó d'acord i, com sempre, per veure el resultat del que acabem de fer, tornaríem a executar amb el botó de l'admiració verda.
D'aquesta manera, es mostrarà el resultat en funció de l'ordre que nosaltres hem indicat.